I si poguessis veure el que és invisible a l'ull humà? Endinsa't en l'escala micro i sorprèn-te observant de prop tot el que t'envolta. Sembla una enorme glacera, però és un mineral. Semblen criatures fantàstiques, però és aigua de riu. Sembla un planeta amb aigua, però és el dit anular. Sembla una activitat sobre microscopis convencional, però és una experiència immersiva i participativa en la qual et convertiràs en protagonista. Micrarium, l'univers del que és minúscul.